Des del Museu de la Pagesia de Castellbisbal, avui us animem a cuinar la mona tradicional de Pasqua. Ja sabeu que a nosaltres ens agraden les tradicions. Som-hi, doncs! Què és el que necessitem per fer la mona tradicional de Pasqua? Farina de força, aigua de tarongina, sucre, sal, llevat fresc, oli d'oliva, ous, llimona, ratlladura de llimona i llavors per la decoració i el gust necessitarem, per donar-li gust, anís, l'espècie d'anís o matafaluga, ou, aigua i sucre. Comencem la recepta. Aquesta recepta necessita una feina prèvia. Ahir al vespre vaig fer la massa mare. En què consisteix la massa mare? En 50 grams de farina de força, en 5 grams de llevat fresc i 30 mil·lilitres d'aigua tèbia. Què vaig fer? Ho vaig barrejar tot, vaig anar amassant, fent una bola, i llavors vaig agafar un drap de cotó, el vaig humitejar i el vaig embolicar i l'he deixat tota la nit perquè fermentés. I aquí la tenim. La massa mare ja la tenim preparada. I ara el que farem serà la massa de la mona. Quin és el primer pas? 220 grams de farina de força, 5 grams de llevat, ho barregem tot i un cop integrem la massa mare, tot ben integrat homogèniament. Un cop tenim la farina integrada amb el llevat i la massa mare, anem posant la resta d'ingredients. Ja he batut els ous, posem a dins, l'oli, el sucre, una miqueta de sal, una espurna, com una cullerada de cafè, aproximadament. Llavors, l'aigua de tarongina i posarem la llimona. L'he ratllada, sobretot s'ha de ratllar sols lo groc, la pell. Quan surt lo blanc de sota no, perquè si no farà que quedi aspre, amargant. I ara sí que ja hem d'amassar-ho tot fins que quedi una massa més aviat esponjosa. L'he amassat durant 6-8 minuts, l'incorporo l'espècia perquè li doni gust, d'anís, l'acabo de barrejar bé, que quedi ben incorporada l'espècia. Què ens pot passar? Que si se'ns enganxa molt, com cada farina absorbeix el líquid d'una manera o d'una altra, si se'ns enganxa molt li posem una espurna més de farina perquè quedi una miqueta més espès. I si no, doncs ja està bé. Un cop la tenim, el que farem serà posar un drap humit a reposar durant una hora. La tapem perquè fermenti i pugi durant una hora. Amb el drap de cotó humit, la deixem així, amb temperatura ambient, i ja està. Molt bé, doncs, un cop ha passat l'hora, trec el drap, i unto una miqueta, agafo la safata on anirà al forn, amb paper de forn, i unto una miqueta d'oli tot el paper, perquè la massa no se'ns enganxi. Un cop tenim. I també aprofito, ja que tinc oli a la mà, aprofito perquè així no se m'enganxarà la massa. Agafo la bola de la massa
val? Faig la bola i ho poso al centre de la safata i intento fer un forat al mig i donant-li ja la forma de la mona rodona, val? Amb el forat al mig. I què farem ara? La tornem a tapar amb el mateix drap humit i tornem a deixar-la una hora més perquè torni a pujar volum. Molt bé, doncs, ja ha passat l'hora, destaparem, traurem el drap de sobre i el que farem serà... Jo, mentrestant, he posat el forn a 175 graus de temperatura que vagi calentant, d'acord? I també he aprofitat en rentar aquests ous. S'han de rentar molt bé aquests ous, perquè aquests ous són decoratius. Què farem ara? No els posarem, però sí que els marcarem una miqueta perquè guardin el seu espai, val? Els marcarem una miqueta, vigileu perquè és cru, aquest ou. Val? Li fem el forat, val? I el retirem. El retirem, fem així perquè tinguin el seu espai, Ara el retirem i el que farem serà posar-ho al forn de 15 a 20 minuts. I quan portem la meitat del temps, obrirem el forn un moment i col·locarem aquests ous. No els podem col·locar a l'inici perquè si no amb tanta temperatura s'acabarien esclatant. I ara el que farem serà amb un ou batut, pintem la mona, la pintem tota pintadeta, i aquí tinc un got d'aigua i sucre. El que farem serà fer com gramulls perquè forma part del decorat. Tirar sucre així com glaçonat. Si ho mullem queda com glaçonat aquest sucre. Molt poqueta aigua hem de posar, sols perquè faci lo just, que quedi... És per decorar, forma part de la decoració. Obro el forn, que ja tinc precalentat, a 175 graus de temperatura, durant 20 minuts, 15-20 minuts. D'aquí uns 10 minuts vindré a posar els ous, en recordeu-vos-en. Què faig ara? Ja ha passat els 10 minuts i poso... Oh, quina bona olor que fa, Poso l'ou. Ja tenim la mona de Pasqua tradicional acabada. Mireu quina bona pinta que fa, I una bona olor. Recordeu en compartir la vostra recepta amb el hashtag Museu de la Pagesia. Adeu!